extraordinària i exigent sortida a l'estètica muntanya del Pic de Sobanús, de 2.950 metres d'alçada, que es troba en el límit meridional del Parc d'Aigües Tortes i Estany de Sant Maurici, amb la seva zona perifèrica, formant part dels termes municipals de la Torre de Cabdella, Pallars Jussà, i d'Esport, Pallars Sobirà. Un recorregut de gran bellesa que ens ofereix uns fantàstics contrastos paisatgístics i unes vistes del cim de Sobanús que són realment espectaculars. Hola Pere, bon dia. Bon dia. Com ha anat? Com estàs a Santa Aranda? Fresquet, fresquet, eh? Fresquet, fresquet, el que toca. I tu? No tan bé com tu, però ho vaig fent. No aguantant, no? Avui en farem un altre sensimbre, eh? Sí, ja ho sé. Arrenquem amb el telefèric a les 8 en punt. 8 en punt i arrenquem. Bon dia, adéu-siau. Què, Fèlix, anem cap a fer el Sobanús? Com a mínim ho intentarem. Intentarem fer el Sobanús? Vinga, va.
el coll dels gavatxos, ni dels vidals. I aquest d'aquí quin és, Pep? El Tor? I quants estranys aquí, tu? Què veus? Està, Fèlix? Mira, comencem pel Turbó. Turbó, ja. Allà, recte, sí. Turbó, aquella massa d'allà, que es veu allà. Si anem girant cap a la dreta, es veu el Cotilla, que té un núvol dalt. Després... El Contraig, quin és, el Coll de Contraig? Aquesta és la vall, el Coll de Contraig, i el cim del Contraig a l'esquerra. A l'esquerra, sí. Hi ha unes clapetes de neu. El Coll de Contraig és el que passes amb els carros de foc. Sí, aquí tenim el Portarró d'Espot, el pic del Portarró i l'agulla del Portarró, aquesta banda d'aquí. Aquesta d'aquí. I m'ho haig de tombar. No és igual, no cal. $2,950, a mi me'n surten 2,840, $2,950. Me'n surten malament. Em feien 943 metres d'alçada. T'ha agradat més d'aquest o de l'any passat? El Peguera. El Peguera m'ha agradat més? Imponent i més... Molt bé, molt bé. Les pedres són més grosses. Més grosses, home, i allò era important, allò. Allà dalt venim. Aquell trosset d'allà darrere i el que vaig. Sí, sí. Aquest és el Montsec de Pallars, aquest d'allà davant.
Sí, i el rotllo és aquest d'aquí a l'esquerra. Pujarem dalt dels cims amb el cor alegre, baixarem a les valls quan es faci fosc, mor el foc a la nit freda, cantarem una cançó. La, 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 visca el dia, la, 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 bona nit. Pujarem dalt dels cims amb el cor alegre, baixarem a les valls quan es faci fosc. Pujarem dalt dels cims amb el cor alegre, baixarem a les valls quan es faci fosc. Por el foc a la nit negra, cantarem una cançó. La, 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 la,